When was the first time you realized that you were different? Well, I was probably 7 or 8. Somebody in the neighborhood said, "You're an albino." And I said, "No, I'm not." And I went home and asked my mother, "Am I an albino?" She said, "Yes, yeah, you are." I'd never heard the word till then. Així narrava el recentment desaparegut guitarrista de blues i rock Johnny Winter quan i com va descobrir que era albí. És un dels 49 documentals musicals que del 23 d'octubre al 2 de novembre es projecten al Festival Inèdit. Una de les perles d'aquesta 12a edició és el documental Mateo, que retrata la vida del conegut com a Yankee Mariachi. No, ocupado. I un dels que, sens dubte, plegarà més espectadors és aquest de Freddie Mercury. When you face an audience of 300,000 people like I saw you in Rio, do you get intimidated by the size of that crowd? No, the bigger the better. In everything. Amb l'Inèdit tens l'oportunitat d'anar a veure coses que no veuries a un preu molt raonable i que, a més, passa moltes vegades que quan s'acaben els tíquets de... Tu vols veure Queen, se t'han acabat els tíquets, però mires a altres sales a la mateixa hora a veure què estan fent i de cop i volta vas a veure doncs això, un documental de clàssica que no t'haguessis imaginat mai que et podia flipar. No? El Festival Inèdit va néixer a Barcelona i és aquí on manté la seu central i una de les edicions amb més projeccions. Però també se celebra a Xile, Brasil i Colòmbia. I enguany, simultàniament a la de Barcelona, Inèdit també tornarà a ser a Madrid, Bilbao i Pamplona. Passa un fenomen que a mi m'agrada molt, que és que a Xile els xilens es pensen que és xilè, que a Brasil es pensen que és brasiler, que o sigui, els llocs on porten ja recorregut fent edicions el consideren seu, no? I això em sembla que és un fenomen, sent una multinacional com ja som ara, que tothom la senti com a pròpia és molt maco. Paral·lelament a les projeccions, a l'espai Flash Forward s'organitzen workshops i conferències per estimular la creació artística encarada al documental musical. She was, but visually she created a new standard for people.